Evolució. Amb la globalització, les despeses que suposa fabricar un producte disminueixen, perquè es produeix a gran quantitat i perquè la majoria de vegades no es paga d'una manera justa als treballadors, ni tampoc es paga per contaminar o explotar la natura. Darrere de cada producte que avui consumim, lamentablement, hi ha molts impactes negatius sobre les persones i sobre la natura. El nostre model de progrés no s'aguanta. Tenim veritables problemes amb el medi ambient per culpa de voler consumir molt més del que necessitem i així haver de talar més arbres del compte, explotar més selves, contaminar més rius, més aire, exterminar més animals. La terra està malalta i cansada, trista i desanimada, deia una cançó. Moltes de les espècies que viuen entre nosaltres acabaran extingint-se. Amb el nostre ritme de vida de necessitar moltes coses per poder viure, estem provocant que moltes persones vegin que la seva terra ja no produeix, o el riu està contaminat, o ja no plou. Per tant, consumir molt afecta el nostre planeta i obliga moltes persones pobres a marxar del lloc on sempre han viscut. Hem de crear un món on consumim tots plegats menys coses i on d'una vegada per totes només existeixin les energies renovables. Les energies que no són renovables, a part de contaminar molt, provoquen les pitjors guerres i les més brutes. Te'n recordes de la darrera guerra d'Iraq? Doncs ja saps a què em refereixo. Yermatun kakai